Agustín Pérez Rubio. Agustín Pérez Rubio és una persona compromesa amb la cultura i el coneixement. Va ser comissari cap del Musac entre 2003 i 2008 i després director del mateix centre lleonès de 2009 a 2013, any en què s'embarca en diversos projectes expositius com curador independent en diferents punts del planeta, teixint una extensa xarxa de relacions amb museus, institucions internacionals, artistes i acadèmics. El seu treball es basa en el fet de ser com un lladre d'endoll entre el públic, la institució i l'artista. En estos moments du a terme la seva carrera professional a Argentina com a director artístic del Malva, el Museu d'Art Llatinoamericà de Buenos Aires, i malgrat la seva apretada agenda i els milers de quilòmetres que li separen de Torrent, porta la ciutat en què va créixer en el cor i a ella tracta de tornar cada Nadal. Yo recuerdo en Torrent a Manolo Boix, y no solamente Calo Carratala u otros, pero mucha gente, hasta Teixidor, hasta muchos de los artistas de vanguardia, exposiciones de crónica o pequeñas exposiciones del equipo Límite. Es decir, creo que es muy importante que en una pequeña población, o no tan pequeña como Torrent, realmente se le esté dando a la ciudadanía un acceso a la cultura.